Quan em van demanar introduir aquesta taula rodona sobre ètica al sector públic, vaig llegir sobre un dels exploradors més coneguts, el noruec Roald Amundsen. Em va sorprendre en particular un fet que va passar al final de la seva vida. El 1926 va fer el seu segon viatge aeri al Pol Nord. Un dels seus companys de viatge va ser l'enginyer italià Norberto Nobile, a bord d'un dirigible dissenyat per ell. Després de l'expedició en dirigible, es veu que Amundsen i Nobile es van enfrontar perquè no es posaven d'acord sobre a qui pertanyia l'honor d'haver solcat l'Àrtic. L'any següent, Nobile va encapçalar la seva pròpia expedició a l'Àrtic, en el dirigible Itàlia. En tornar del Pol Nord, el dirigible es va perdre. I aquí hi ha el fet que em va sorprendre. Malgrat les seves desavinences, Amundsen va formar part de l'equip de rescat de Nobile. Ja sigui per principis o per posar-se la medalla de rescatador, el cert és que Amundsen va arriscar la seva vida per trobar el seu oponent perdut. Per cert, Amundsen mai va tornar d'aquella missió de rescat i Nobile sí. I és que la història dels exploradors està plena d'integritat, compromís amb el projecte, el sentit del deure i de l'ètica. De la mateixa manera, tots nosaltres, com treballadors al servei de l'administració, hem de ser uns professionals responsables, objectius i íntegres, tal com sembla que va ser Amundsen. En la sessió següent, la senyora Pilar de Diego Ruiz, cap de l'Oficina de Secretaria General de la Universitat Pompeu Fabra, i el senyor Lluís Coromines, director de la Fundació Transparència i Bon Govern i coordinador d'àrees de l'Associació Catalana de Municipis, ens parlaran sobre la importància dels plans d'integritat i de la bústia ètica com a eines de bon govern. Moltes gràcies. Gràcies. Oi, perdoneu, comencem bé. Gràcies a tots vosaltres, gràcies als membres del Congrés per donar-nos l'oportunitat d'explicar breument el nostre projecte. Com veieu, es tracta de la implementació de la línia ètica a la Universitat Pompeu Fabra en tant que instrument de garantia i de compliment dels principis i dels valors ètics. Per fer-ho possible, cal que contextualitzem el punt de partida i aquest és el projecte ètic, que són les sigles d'estratègia de transparència, integritat i compliment. És un projecte elaborat pel nostre secretari general en el marc del Pla d'Actuacions de la Universitat Pompeu Fabra. Una de les actuacions era la revisió del codi ètic, del qual ja disposava la universitat, i es va crear una comissió on estaven representats els diferents col·lectius de la universitat, tant el personal docent i investigador com el personal d'administració i servei i els estudiants, i la proposta va ser sotmesa a un procés de participació obert a tota la comunitat universitària. Finalment, al juliol del 2020, el Codi Ètic es va aprovar i es van establir 8 principis ètics inspiradors de la vida universitària. Però, a més, es van establir 2 mecanismes de seguiment i de revisió. Un, en concret, és la Comissió d'Integritat, que és l'òrgan de garantia i compliment que té com a objectiu la interpretació i l'actualització permanent i l'aplicació d'aquests principis ètics. I, d'altra banda, es va preveure la creació d'una bústia electrònica oberta a rebre les comunicacions, alertes, denúncies de possibles incompliments dels principis ètics. A la Universitat Pompeu Fabra la vam anomenar línia ètica. Crec que és el moment de recordar l'existència d'una directiva, la Directiva de la Unió Europea 2019-1937, que preveu l'obligació de l'establiment de canals de denúncia amb la corresponent protecció per als alertadors i als comunicants, el termini del qual acaba el 17 de desembre del 2021, és a dir, d'aquí a un mes. I què és la línia ètica? Doncs la línia ètica de l'UPF és un canal bidireccional de comunicació electrònica que en cap cas és un correu electrònic que es posa al servei de la ciutadania i de la comunitat universitària en general perquè ens comuniquin aquelles conductes contràries als principis establerts al Codi Ètic de la Universitat. Amb un objectiu. L'objectiu és proporcionar la millora contínua en la qualitat dels serveis públics, atès que la universitat el que vol garantir és que la gestió que es realitza es faci amb respecte als valors democràtics i de bon govern i de bona gestió, evidentment. La línia ètica té 2 característiques. En primer lloc, garantitza en tot moment la confidencialitat de les comunicacions i aquestes comunicacions es poden fer de manera que ens indiquin les dades de la persona, és a dir, el contacte, o bé de forma absolutament anònima. El que vol dir és que en cap cas sabrem
quina és la persona o persones que ens estan presentant la comunicació. I això és així perquè la tecnologia que hem emprat ho permet. Com vam fer la línia ètica? Doncs van intervenir diferents serveis i unitats de la universitat, en tant que va esdevenir un projecte de caràcter transversal. Des del punt de vista jurídic, ens vam dotar d'unes normatives pròpies que ens permeten organitzar el procés de la comunicació. En concret, el Consell de Govern va aprovar una normativa reguladora de la Comissió d'Integritat, així com una normativa reguladora de la línia ètica. En paral·lel, en l'àmbit tecnològic, la universitat es va adherir al model que utilitza l'Ajuntament de Barcelona en col·laboració amb l'Institut per a la Cultura Democràtica a l'Era Digital, XNET. També vam comptar amb el suport del delegat de protecció de dades i altres serveis des de l'àmbit de la comunicació, difusió, serveis web que ens van ajudar a elaborar les pàgines corresponents i d'altres. Sense això hagués estat impossible arribar. I, per últim, una molt breu pinzellada de l'estat actual de la línia ètica. Es va posar en marxa el dia 8 de juliol del 2021, coincidint amb el primer aniversari de l'aprovació per part del Consell de Govern del Codi Ètic. La UPF és la primera universitat catalana en disposar d'aquesta línia ètica, que us he explicat molt breument. Fins ara hem rebut 14 comunicacions, 8 de les quals són anònimes, i això ha provocat que comencem a treballar de manera intensa en aquest projecte. S'ha reunit l'òrgan gestor, ha emès informes, s'ha reunit la comissió permanent, també s'ha reunit la comissió d'integritat i ha emès les primeres recomanacions que les podeu consultar en el portal de la transparència de la UPF. Per acabar, i crec que estem d'acord, Lluís, la importància de tenir un bon pla de difusió i comunicació que permeti que l'usuari sàpiga què és la línia ètica i per què serveix, perquè hi ha nombrosos canals a disposició dels ciutadans i hem de facilitar la seva difusió i la seva utilització. Deixeu-me 10 segons per donar les gràcies a totes les persones que han fet possible aquesta línia ètica, començant pel Pere Torra, secretari general, els meus companys i companyes de l'oficina, la secretaria general, Carla Muñoz, tècnica jurídica, Marc Vives, el delegat de protecció de dades, Aitana Álvarez, que no està ja a la secretaria, Gemma, Glòria, Núria, Pol, Laura, i a totes les companys i companyes de la universitat que ho han fet possible. I fins aquí, si hi ha qualsevol suggeriment, comentari, al final estaré a la vostra disposició. Gràcies. Molt bé, gràcies, Pilar. Agafo el relleu. Nosaltres, ara fa 2 anys, des de l'Associació Catalana de Municipis i la Fundació que dirigeixo, ens vam plantejar un projecte gran d'intentar introduir una cultura ètica a tots els ens locals de Catalunya, els 947 municipis, les 41 comarques i les 4 diputacions, però amb una metodologia pròpia. Vam començar pensant que no es podia traslladar els mètodes de la compliance privada a la compliance pública i especialment als ajuntaments, i especialment amb els ajuntaments que tenim al nostre país, que són de molt diferent tamany, amb moltes dificultats de recursos per part de molts d'ells, de pensar que hi ha més de 330 aproximadament, de menys de 500 habitants, i que de més de 20.000 només n'hi ha 67. Per tant, davant del risc de que anéssim a fer una ètica pública a dues velocitats en les corporacions locals, el que vam fer bàsicament va ser pensar en un projecte ampli perquè pogués arribar a tothom. Al final el que farem serà dues guies, de fet una ahir la vam anunciar, la setmana que ve ja la presentem, que és la guia per fer plans d'integritat als ens locals. Aquesta guia estarà disponible a partir de la setmana que ve per a tots els ens locals i el que incorpora sobretot és aquest concepte que us deia, d'ètica més enllà de la compliance. No anem a fer un compliment normatiu, volem incorporar normes de bon govern, normes de transparència, normes ètiques, com deies, i per tant no ens quedarem només en la persecució amb els alertadors, amb les sancions, que és una part que s'ha d'incorporar, també s'ha d'incorporar el compliment normatiu, però també ens interessa molt el bon govern, les bones pràctiques, i per tant així ho hem fet en aquests plans. Per fer aquests plans vam començar fent 4 proves pilot a l'Ajuntament de Terrassa, a l'Ajuntament de Mollet, a l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar i a Sant Hipòlit de Voltregà, que
De fet, en aquests dos últims encara hi estem treballant. Això per què? Per intentar també tenir la visió des de dintre. I a part de la metodologia que hem incorporat nosaltres des de l'Associació Catalana de Municipis, també ens ha ajudat l'assessorament de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que hi participa, i també hem comptat amb l'AOC, i ara ho explicaré, amb la segona part del projecte que tindrem ben aviat també. Amb tots aquests ingredients hem fet una metodologia pròpia i, ja dic, hem coincidit a més en el temps que en el pla de recuperació que Europa ha plantejat pels propers 3 anys, en el Next Generation, incorpora com a obligatorietat de tothom que vulgui rebre fons que hagin de fer un pla de mesures antifrau. Això ens ha anat bé perquè dintre del pla d'integritat que presentarem aquesta setmana hem fet un itinerari express per aquesta obligació que s'ha incorporat en els fons a partir d'ara de l'ordre 1031 de 2021 del Ministeri d'Hisenda. Tot això ja ho he explicat, i la segona guia és la que estem treballant amb el Consorci de l'AOC, l'Administració Oberta de Catalunya. El que volem és que, com deia abans, no hi hagi dues velocitats i, per tant, els ajuntaments i les corporacions amb menys mitjans també tinguin facilitat per tenir aquests plans d'integritat que vagin més enllà del compliment normatiu. Llavors, el que hem fet és, sobretot, intentar que aquestes guies tinguin un aplicatiu, que és el que està dissenyant el Consorci AOC amb nosaltres, que sigui molt intuïtiu, que vagi més enllà d'un checklist. Hi haurà, evidentment, uns indicadors, entre 70 i 100 indicadors, que al final també tindran solucions, i aquestes solucions al final seran el que facilitarà que cada ens local pugui tenir el seu pla d'integritat i que, per tant, no hi hagi aquestes velocitats que deia abans. La guia incorporarà 3 escenaris. L'escenari de qui no té res fet a nivell d'ètica pública i de compliance, l'escenari de qui ja té algunes peces, sigui un codi ètic, sigui un mapa de riscos, però que vol millorar-ho, i l'escenari de qui només ho vol per complir amb el requisit dels fons europeus. Per tant, el pla de mesures que aquesta ordre que he citat abans d'alguna manera doncs determina. En tots 3 escenaris a la guia hi trobarem doncs un itinerari guiat i també assessorat per nosaltres amb l'assessorament de l'Associació Catalana de Municipis que podrem tirar endavant. Tot això ho vam fer amb la idea d'arribar a tothom, com deia abans. Llavors, hi ha 5 àmbits de possible risc dintre del que és la gestió pública que hem analitzat molt a fons amb moltes solucions, contractació, recursos humans, gestió econòmica, etc., subvencions, i per tant aquí trobaran els ens locals totes les possibilitats de fer el seu pla de cara al futur. Nosaltres tot això ho fèiem, reitero, per tenir uns mitjans a disposició, però el que ens interessa molt és que tothom ho pugui aplicar. I aquesta segona part, la d'aplicar-ho, ja és el que vam proposar al Govern de la Generalitat a través de la Secretaria de Transparència i de Govern Obert, justament s'estava redactant la proposta de Catalunya de Govern Obert per presentar-la a l'organisme internacional que ho regula, que és l'Open Government Partnership. Les 5 mesures que incorpora la proposta de Govern Obert, una d'elles serà precisament la redacció de plans d'integritat en el món local. Això ens donarà una possibilitat de que en 2 o 3 anys podem arribar a totes les administracions que d'una altra manera hagués estat impossible. I hem obert el projecte a altres partners, com són la Federació de Municipis, la pròpia Agència Metropolitana de Transparència, també l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, les diputacions, que són molt importants pel desenvolupament d'aquest projecte, i per tant el que intentarem és que amb aquestes 2 guies a disposició de tots aquests organismes i amb el lideratge del Govern de la Generalitat i amb la participació del Consorci AOC, en 2-3 anys la situació que tenim en aquests moments d'integritat pública des d'un punt de vista de planejament de la integritat pública els municipis canviï. Sobretot el que volem és que els ens locals incorporin al planejament l'estratègia amb ètica pública i amb integritat com ho fan en altres àmbits, com ho fan en l'àmbit d'urbanisme, com ho fan en l'àmbit social, l'àmbit de cultura, i per tant que sigui una prioritat a partir d'aquest impuls que hem volgut donar des de l'Associació Catalana de Municipis. I fins aquí i la presentació. En tot cas, si teniu algunes preguntes, doncs estem a disposició. D'acord. Doncs si no hi ha cap més pregunta, ho podem deixar
aquí. Explorem nous territoris i descobrim oportunitats per fer camí cap a un país digital. Obrir noves vies és de valents. Tenim esperit emprenedor i assumim riscos en aquesta aventura de la transformació digital. Per no perdre'ns en la travessia, ens calen bones eines de governança, fulls de ruta compartits i serveis comuns. És un repte enorme, però comptem amb xerpes, com les administracions capdavanteres, que ens ajuden a obrir pas i ens acompanyen en els moments difícils. Ah, i és una expedició col·lectiva, sense deixar enrere ningú, on tots sumem. Volem fer el cim junts per assolir serveis més inclusius, propers i oberts. Fem camí cap a un país digital.